Avui, primera final de Scrabble escolar pels alumnes de primer i segon de l'ESO. Una vegada vist a l'escenari i una mica sorpresos, s'han posat a jugar. Cada ronda era més competida. Ronda rere ronda han anat aplicant els consells que els monitors els havien donat durant els tallers. Mots, plurals, substantius, temps verbals i les famoses paraules de 2 i 3 lletres que avui sortien d'una manera molt fluida. Al final, repartiment dels 3 primers llocs. Fins a l'últim segon, Primer lloc, Pau Crego i Pau Mantes de l'Escola Vedruna de Sant Sadurní. Segon lloc, Jan Casas i Marc López de l'Institut Intermunicipal. Tercer lloc, Marc Ortínez i Jan Marí del Col·legi Sant Josep. Ha fet la cloenda de l'acte alcalde de la ciutat, en Pol Amat. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.